a parar a les escombraries seria l'equivalent a 500.000 camions a l'any de menjar llançat. Un reporter alemany ha investigat la magnitud d'aquesta despesa a escala internacional en els contenidors d'escombraries de mercats majoristes, magatzems i supermercats. És una xifra esfereïdora de milions de tones d'aliments llançats, rebutjats, i una xifra que, malauradament, no para d'augmentar. Pretenem que tots els aliments estiguin disponibles en tot moment i això provoca un malbaratament de recursos de dimensions increïbles, com avui podrem comprovar. Un treball per reflexionar i actuar. El menjar és vida. Però en llancem més de la meitat, segons els càlculs de l'Organització de les Nacions Unides per a l'Alimentació i l'Agricultura. I la major part abans que arribi a taula. Quin és el responsable? I qui ho paga, això? L'oferta que trobem als supermercats és molt temptadora. Ens ofereixen molt més del que necessitem. Hi ha més de 100 varietats només de iogurts, a qualsevol hora del dia, des del matí fins al vespre, en qualsevol moment, sempre que vulguem. Falten 6 dies perquè caduquin, però ja els retirem. Són les nostres normes. Els iogurts, 6 dies abans. És una llàstima, però no hi podem fer res si no s'han venut. No podem saber què compraran els clients. Si veuen que la data de caducitat és aviat, potser no els compraran, perquè tindran por que els quedin dins la nevera i els hagin d'acabar llançant. Val més que els llancem nosaltres directament. Els supermercats no donen xifres sobre les quantitats de productes que llencen. La investigadora de Viena, Felicitas Schneider, va ser una de les poquíssimes persones del món a qui van permetre mesurar la quantitat d'aliments que descarta un supermercat. Ara bé, l'empresa no vol que en donin el nom. Vam fer un estudi en el sector dels supermercats. Durant 10 setmanes vam examinar amb un encarregat d'un establiment de descompte quant menjar es llença quan encara seria comestible. Vam calcular que cada dia a cada botiga es llançaven 45 quilos de menjar perfectament comestible. Es diu que els productes caduquen. Quan parlem de menjar, això vol dir que ha passat la data de caducitat. Si encetéssim això, estaria igual que si ho haguéssim comprat fa uns quants dies. Els lactis, el sèrum queda al damunt, però si els remenem, es poden menjar igualment. La data de caducitat l'estipula la mateixa indústria alimentària i no un departament governamental. La data no indica cap risc per a la salut. Només serveix per garantir una sèrie de qualitats especials. Per exemple, que un iogurt continuarà sent cremós, però molts consumidors es pensen que té relació amb la salut. Pernil, torrades, pizza... encara estan empaquetats. La data de caducitat ni tan sols ha passat. Encara queden 2 setmanes. Les dates de caducitat ens serveixen per alleujar-nos la consciència. Em donen el dret de llançar menjar
Encara que hi hagi nens que es moren de gana, ho faig per la salut. I llavors puc tornar a començar. Un cop he cuidat la taula o la nevera, me'n puc anar alegrement al supermercat, submergir-me en la gran varietat de productes i emportar-me'n un altre carretó ple a casa. Molts supermercats no volien que gravéssim com llançaven els productes caducats a les escombraries. Finalment, en vam trobar un a França que ens ho ha permès. No podem predir el que menjaran els clients. És una llàstima, i tant. A més, tampoc no es pot donar a la Creu Roja, perquè les dates de caducitat són molt curtes. És un malbaratament. No s'hi pot fer res? No s'hi pot fer res de res. I ha d'anar a les escombraries? A les escombraries, sí. Això ho fan cada dia? Cada dia, cada matí. Mirem les dates, revisem tots els productes un per un per veure si estan bé. En un supermercat com aquest, es produeixen entre 500 i 600 tones de rebuig cada any. Desgraciadament, a les escombraries hi podem veure menjar llançat abans que passi la data de caducitat. Avui dia tothom aplica aquest principi de precaució i des de fa més de 10 anys, en el sector de la distribució, veiem que les dates s'escurcen cada any. Abans una ampolla d'aigua mineral durava un any i mig. Ara la data de caducitat és de només 6 mesos. Quan les bosses són plenes, les comprimeixen amb aquesta màquina. Llavors les porten a la planta de reciclatge. Només la carn, el peix i els ous poden suposar un risc per a la salut un cop passada la data de caducitat. Equivocadament, moltes persones es pensen que passa el mateix amb tots els altres productes. I com a conseqüència, es llencen més coses. I també se'n compren més. I això vol dir més facturació. Els supermercats podrien reduir la muntanya de rebuts que llencen adaptant la seva oferta a la demanda real. Al nostre torn, els consumidors hauríem d'acceptar que faltessin algunes coses a les seccions de menjar fresc. Sé pels anomenats pescaires d'escombraries que els contenidors dels supermercats estan ben plens. Ells s'emporten a casa el que es descarta als supermercats. El motiu no és la pobresa, ho fan perquè, políticament, hi creuen. Els agrada especialment buscar entre les escombraries dels establiments de productes orgànics, ja que diuen que aquests encara llencen més menjar, possiblement perquè els productes són més cars i hi ha menys descomptes especials. Ich glaube, das ist Dinkeltoast oder so. Ja. Amarantbrot. Lila Rettich. Ja. Habe ich noch nie gesehen vorher. Zwiebeln habe ich genug. Und Salat, die vielleicht noch brauchen. Schaut gut aus. Sollen wir unsere Erdbeertasse mitnehmen? El primer cop em va ser molt difícil ficar la mà aquí dins per furgar entre les bosses. Jo vaig començar amb uns guants de plàstic dels de rentar els plats, que m'arribaven fins aquí, i amb desinfectants. Sovint a les escombraries també hi troben flors. En Robert i en Gerhard han de vigilar perquè no els prenguin per lladres. El menjar continua sent propietat del supermercat, tot i que fa estona que és a les escombraries. Està molt més bé que comprar exactament el que necessites al supermercat. Aquí mires què hi ha i ho cuines. Visc d'això gairebé el 90%. Pràcticament l'únic que compro és oli d'oliva. Ara ni tan sols haig de comprar oli. Normalment trobes verdura, però d'arròs, per exemple, també n'hi ha molt. Jo només vaig a comprar un cop cada 2 setmanes.
Com a màxim em gasto 15 euros. Per mi també té un valor d'ideal, perquè penso que cada segon un nen es mor de gana. No consumir tant i agafar coses de les escombraries ho veig com una petita contribució per reduir el rebuig. Esclar que es pot evitar. Això és l'estratègia dels supermercats per fer diners. Quan hi ha més coses maques, es compra més. Per això, si hi ha alguna cosa que no fa tan bona pinta, la llencen. Com més coses maques, més diners fan. El que fan els supermercats és devaluar totalment el menjar. És una actitud lògicament conseqüent. Ara bé, si tenim en compte les grans quantitats de menjar que es llencen, només és un gra de sorra al desert. La veritat és que ja es comença a llençar menjar als camps de conreu, en el moment de la collita. Algunes patates són massa petites i els recol·lectors les separen amb els sedassos. Llavors hi ha les patates que són massa grosses. Patates bones i ben grosses que els consumidors no volen. Sobretot es llencen patates primerenques grosses. Llavors hi ha les patates amb defectes, una mica deformades o amb alguna marqueta. Ja no són mercaderia vendible i es llencen. Kante mit dem Wetter, mit dem Boden. Also insgesamt entre un 40 i un 50% es deixen al camp. Qualsevol que no hi estigui familiaritzat es pensa que encara no s'ha fet la collita, de tantes patates com queden. Establim criteris que no tenen res a veure amb la qualitat nutricional. Mengem pels ulls el que és maco. I això ens ho fa pensar dos cops. A mi ja m'agrada que vinguin a emportar-se el que queda. Normalment les deixem que es congelin amb les primeres glaçades. Si no, germinen i ens suposaria un problema. Si penso en la nutrició i en el que els humans necessitem per alimentar-nos, m'agrada que vinguin a alliberar-me una mica d'aquest problema ètic emportant-se-les. T'estalvies diners. Quanta estona s'hi ha estat? 3 quarts d'hora. Des de quan ho fa, això? Des que era petit. Ho feia cada any amb la meva àvia. Val la pena dedicar-hi una mica de temps. Si ens allarga per tot l'hivern, ja estarà bé. Com a representant dels Verds del Parlament Europeu, Baringdorf, que és agricultor, va lluitar contra la industrialització de l'agricultura durant més de 20 anys. Tot allò que pot servir per alimentar persones s'hauria d'aprofitar. Com que hi ha sobreabundància de tot, el mercat pot decidir com defineix la qualitat. No els interessa la qualitat nutricional, només la qualitat comercial. Compren emprant criteris externs. Diuen, ha de tenir aquesta aparença, si no ens ho tornen. Això és el que passa si no fem el que ens diuen. I cada cop són més exigents.
Si ets agricultor de tota la vida, això fa mal. I no és només pels diners, és que això no està bé. El negoci dicta les regles. La Unió Europea i el govern fa temps que s'han batut en retirada. Sempre surt el tema del cogombre corbat. La Unió Europea va posar unes normes sobre els cogombres corbats perquè el mercat volia cogombres rectes, perquè són més fàcils d'empaquetar, més fàcils de vendre en un supermercat. El que vam fer és canviar les normes. Si algú vol vendre cogombres corbats, la Unió Europea no li dirà pas que no pot. Però a la pràctica, els supermercats no en volen perquè no els caben bé dins les caixes. Suprimir l'estàndard no funciona, perquè els majoristes, els proveïdors i els minoristes del sector de l'alimentació estan d'acord a continuar rebutjant tots el mateix. No es poden fer negocis entre gent de negocis sense estàndards. Es va dir que no es podien comprar cogombres torts. Doncs avui dia, a les botigues no en veurem cap. Aquí deixen que els cogombres creixin amb la forma que vulguin. Aquesta granja és en ple Brooklyn, a Nova York, al terrat d'una fàbrica. Forma part d'un moviment contra la industrialització de la producció d'aliments que ens distancia cada cop més de les nostres fonts de vida. Per mi, el més important del projecte Conrear a la ciutat és donar